quan vaig decidir participar, al moment d'enviar la sol·licitud d'inscripció, em van contestar a l'organització i em van dir que ja era tard per inscriure i que només tenia una opció, que era a través d'un video challenge. El guanyador d'aquest video challenge s'assegurava una plaça a les semifinals de la competició. Finalment, després de dues setmanes, vaig acabar guanyant el concurs i quatre dies més tard ja estava de camí a Slatmi. Principalment ha sigut complicat perquè em trobava en la situació de que estava sola i normalment estic acostumada a estar acompanyada del meu entrenador i dels meus companys d'equip, i per tant em trobava en la situació de que no sabia com s'estaven adaptant els altres riders i quina velocitat estaven portant, així que he tingut que optar per enllaçar els salts en recta, que semblava que era el que estaven fent els altres riders. Puc estar contenta perquè durant el llarg del matí he pogut planejar les rondes que tenia pensades. Per la nit s'ha fet el Rider Meeting, on ens han comentat el format de la competició i que, degut a la previsió meteorològica, es faria tot en un dia. She'll lie and steal and cheat and beg you from her knees. A les 8 del matí han començat els entrenaments. He tingut 40 minuts, en la qual cosa he pogut fer dues rondes de speed checks i dues rondes on he ficat els meus trucs en línia. So tear a hole in you, the one you can't repair. But I still love her. Des de les 9 fins les 2 he estat fent una entrevista per la televisió alemana, coneixent els riders internacionals i mirant com es desenvolupava la competició. Here she comes. So pay attention now. Yeah. I'm standing on your porch screaming out. Eren dues
rondes en la que puntuava la millor. Vaig poder planxar les dues, però la que més em va comptar va ser la segona. Finalment, vaig quedar en 8a posició, en la que puc estar molt contenta, ja que no m'ho esperava. Keep your head up.